Ja entrem al poble. Aviam si ja s'han despertat. Perquè a aquest poble els agrada dormir. Mira. I callo, ja s'han començat a despertar. Abrem a l'aldea. Què tal ho foten? Ja farem la ruta del canal. Que és més divertit. I no tinc trànsit. Vamos pa allà. Calla, collons.
pirata. Trànsit, entrem a la civilització.